Al futbol anglès s'utilitza la paraula bowler per descriure a un futbolista que té bon tracte de pilota i que juga per entretenir el públic, un terme que podria definir l'estil de joc d'Armando Xaxúa. Diumenge passat contra el Don Benito, el britànic va iniciar la jugada del gol de l'Atlètic Balears amb una gran acció individual. A més, va estavellar un xut al travesser, una actuació que el va fer sortir del terreny de joc entre aplaudiments. Soy un jugador que puedo hacer cosas bien en el campo y ahora que voy cogiendo ritmo, yo creo que desde ahora yo puedo ir a tope. Armando té un mirall al qual mirar-se, el seu germà Samuel Xaxúa. Des Balearico juga amb el Tenerife a segona divisió. Mira, mi hermano es un jugador de locos cuando lo tiene el balón en banda, así que un día quizás puedo hacer algo similar. Ara mateix, el britànic només té un objectiu al cap. La Liga Pro es lo menos que necesitamos sacar de esta temporada. Ya no ha sido una temporada muy bien, pero desde ahora estamos metidos. La recepta per aconseguir una plaça a la Liga Pro és clara. Vamos a ir fuera de casa a sacar lo máximo posible y en casa 3 puntos cada vez, eso es que necesitamos hacer. Jugar amb l'Atlètic Balears a segona i contra el seu germà. Ho veu possible Armando Xaxúa? Eso es el sueño, ¿no? Para hacer eso, y yo creo que lo podemos hacer. Mentre arriba aquest moment, Armando seguirà cuidant de la pilota partit rere partit.